concert a Barcelona aquesta nit i llegim avui aquests titulars. La Vanguardia, Rock and Rolling i en plans interiors, Esteban Linés, Satisfacció, Elogio, el periòdic Stones Imparables, Invencibles Stones, El Punt Avui, uns Stones de llegenda, l'Ara, en portada, els Stones clàssics incombustibles. Van omplir de gom a gom l'estadi olímpic en el seu retorn a Barcelona i al vespre. Un concert de més de dues hores on no hi van faltar els clàssics més clàssics ni un repàs dels temes del seu últim disc, Blue and Lonesome. Qui no s'ho va perdre va ser el Pep Tormos. Feia 10 anys que els Rolling no actuaven a Barcelona i es notava amb les ganes que en tenia el públic, que des de la primera cançó es va mostrar entregadíssim, 2 hores i quart, acompanyats de fins a 7 músics, amb un Mick Jagger desfermat anant a banda i banda de l'escenari que als seus 74 anys va meravellar els seus fidels seguidors i va demostrar que continua en un estat de forma espectacular. Per ell no passen els anys. Jagger es va atrevir a parlar català i fins i tot va revelar què havia menjat. El públic, conscient que possiblement era l'última vegada que actuaven a Barcelona, va acabar d'embogir amb Paint It Black, Brown Sugar, Start Me Up i Satisfaction, que va ser el tema escollit per tancar el concert.